Thank you.
faig aquest rei sigui tan estúpid. Però també ho són els seus consellers i cortesans, que l'enganyen, fent-li creure que és el més intel·ligent i que ho fa millor que tots. Teniu raó, amics. Vosaltres sou les úniques persones a les que podem confiar. Si vos ho dieu, no ens tractis a vos. Volem ser amigues vostres, tractant a tu. Com vulguin, senyores arquitectes. Així no. Com vulgueu, bé, i com us dieu. Bufons. No, el vostre nom de veritat. A mi de petita em deien Paco. I a mi Míriam. Bé, nois, a mi? Sí, a mi. Ostres, com fareu la reacció? Va ser com ell ha manat? Doncs el farem just a la sala, fa que ell passi per sota. Més petit, ja no pot ser. I si se li ocorrés passar-lo muntat a cavall? Aleshores serà un desastre i tots estarem perduts. Parlarem amb els consellers perquè li diguin que passi a peu. Els consellers? No ho faran pas, mai volen portar-li la contrària. Aleshores sí que estarem en perill tots. Bé, no t'amoïnis. Ja mirarem de què passi a peu i no acabarem. I això què és? Diuen que és una agressió. I perquè serveix els peus que van importar. I perquè la dimoni serveix perquè el rei passi per sota. Només per això serveix? I un cop ha passat, què ve? Doncs ja està. Els reis importants tenen alt de triomf per passar per sota. I això els dona una categoria. Si tu ho dius. Més val dir gastar diners al rei per empadre les cases. A mi no em convenç això. Escolteu les paraules del conseller en cap. Estimats vilatans, sé que esteu nerviosos per l'inauguració d'Arc de Triomf. Sí, tu he dit això. Estem molt tranquils, a més, sense se'n dona. El rei, el nostre sobirà, està molt il·lusionat amb aquesta obra tan important. Ah, sí? Pues mira que bé. Dintre de poc, vindrà el rei en persona per inaugurar-lo. I tots vosaltres aclamareu mentre ell passa per sota l'Arc de Triomf. Oi que ho fareu com bons subdits que sou? Un moment, un moment, que no sé res de conversar. En què ens acompanyarem? Doncs quan el rei hagi passat per sota l'Arc de Triomf, vosaltres també hi podreu passar. D'acord. Visca el rei! Visca el rei! Arriba sa majestat el rei! Visca el rei! Visca el rei! Visca el rei! Majestat, podeu inaugurar l'Arc de Triomf? Sí, per això he vingut. Quan vulgueu, majestat, passeu per sota l'Arc de Triomf i el poble us aclamarà. Això està bé que m'aclamin, però ara què penso? Serà millor que passi d'algun cavall. Porteu-me un cavall! Porteu el cavall de sa majestat! Porteu el cavall de sa majestat! Que algú li porti el cavall! El cavall, porteu-li el cavall! Però on és el cavall? On ha de ser? El estable reial! Ja m'ho pensava jo. Majestat, majestat! Us recomanaria que passessin l'Arc de Triomf a peu. No, jo el vull passar a cavall, és més maco. Però majestat, hi ha un problema. Quin problema hi ha? Que si passeu l'Arc a cavall, el mèrit i l'honor seran els dos. El vostre i el del cavall. I si passo jo sol? El mèrit i l'honor serà tot per vos. I això, doncs si és així, passaré jo sol. Uf. Què? No res, majestat. Atenció d'allà al súbdit, sa majestat passarà per sota l'Arc. Sí! Cap. Ha sigut l'Arc de Triomf, sa majestat. Doncs qui ha construït l'Arc de Triomf? Els paletes, majestat. Doncs busqueu els paletes i que els pengin del coll. Els arquitectes. Doncs busqueu les arquitectes i que les pengin del coll. Allà estem, majestat, però nosaltres no tenim la culpa de les mides de l'Arc de Triomf. Doncs busqueu qui va donar les mides i que es pengi. No puc, majestat. Obeeix el rei i si el culpable serà penjat. Majestat, les mides les va donar vos. Ah, sí? Doncs agafeu-me i pengeu-me. N'esteu segur, majestat? Sí. Sí. La llei és la llei. Oh, anem a penjar-me. Vinga-te! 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 Escolteu, nois, i com va acabar tot això? A la
pensant que fins i tot arrossava per terra. Els soldats no sabien què fer i al cap d'una estona el rei va dir: m'avorreixo, i va marxar. I són de ser rei? No, va dir que plegava, que no li agradava això de ser rei. I ara, qui serà el nou rei d'aquest país? No ho sabem, tots els consellers estan reunits per saber la manera d'anomenar un nou rei. Bufons, us buscàvem perquè tenim un problema. I quin és aquest problema? Doncs que no sabem la manera d'anomenar un nou rei. Crec que tinc la solució. Doncs digue-me-la. Els explico el sistema de buscar rei a l'endemà de lluna plena? Oh, sí! Aquest sistema mai falla. Mireu, l'endemà de lluna plena, el primer home que travessi les portes de la muralla li pregunteu qui serà el nou rei. Fantàstic, molt bona idea. Ara mateix ho haig de dir als altres consellers. Com trago? Mira que són tan altres. Ja veuràs com ho farem això. Al cap de 3 dies era lluna plena i els guàrdies varen agafar el primer home que va travessar les portes de la muralla i el varen dur al palau. El pobre home, que era estranger, només sabia dir la mercaderia que hi duia. Ni sabia ni entenia res de la nostra llengua. Per cert, els arquitectes i nosaltres hem decidit marxar a un altre país. Thank you.
sé donar... Bueno, s'ha agradat o no? Sí! Us heu rigut o no? Sí! Eren molt intel·ligents els soldats o no? No! I el rei? No! Pobres meus! Molt bé. Nois, abans de marxar al teatre, m'agradaria que agraïssin també, a part de els aplaudiments que he dedicat a aquests companys, m'agradaria que pugés també aquí el... Tu has fet el ratlló? Tu l'has fet el ratlló? Tu no ets arquitecte? I l'has fet? Sí o no? L'has fet tu? I qui més l'ha fet? Tu també l'has ajudat? M'agradaria que pugés aquí el veritable arquitecte, dissenyador, constructor, paleta, bé, l'Art de Triomf que tenim aquí, un clau Jordi. A part d'això, també m'agradaria que pugés una persona que, tot i que no hauria de dedicar temps al teatre, li dedica i unes quantes. Vale? Per tant, sisplau, senyoreta Maria Cor, pots pujar? Em sembla, no l'he vist per aquí, però també mereix un reconeixement i també mereix que quan el trobem pels passadissos li diem, ostres, que guai era el teatre, o li diem si no ens ha agradat, ostres, no ens ha agradat. El mestre que també fa el taller, el mestre Antonio, vale, també hauré de pujar, no l'he vist, però no l'he vist. No tenim l'Antoni, em sembla que està a l'església en celebracions. I per últim, la persona que està a dalt posar les... No mireu a dalt, perquè està aquí.